Ens trobem dins de la cala que vau veure en el vídeo anterior, just al cantó oest, al peu de la façana de l'església de Sant Genís de Rocafort. L'interior d'aquesta cala és especialment interessant, a banda de l'estructura que hi estem descobrint, perquè ens permet observar d'una manera molt clara com ha quedat soterrat el jaciment i la potència que presenta i la gran quantitat de terra que cal moure per anar posant al descobert les estructures. Aquí podem veure com aquest munt s'assenta sobre aquesta capa d'anivellament que es troba aproximadament entre 50 i 80 centímetres per sota del nivell actual de circulació. Això explica per què l'excavació no es fa d'una manera íntegra tot el conjunt alhora, sinó que fem diverses cales que ens permeten identificar quins són els volums de terra que posteriorment caldrà anar excavant.